Anem ara a un canvi de registre absolut. Alerta amb el tema que ara parlarem. Estic parlant d'aquesta nena de Tenerife, Aitana, 3 anys, que va morir l'altre dia. I estic parlant sobretot del company de la seva mare, un xicot, també d'allà de Tenerife, que va ser cridat pel jutge perquè semblava que hi podien haver indicis que ell estés implicat en això. Paper nostre, paper dels mitjans de comunicació. A nosaltres ens toca la tele. Uns altres, si és que hi són, analitzaran per què un diari, concretament l'ABC, va titular en portada la foto d'aquest xicot amb un rètol que deia, amb lletres grosses, la mirada de l'asesino. Aquest home, com ja sabeu, ha sigut immediatament posat en llibertat, sense cap classe de culpa, sense cap classe d'implicació. La nena no va ser assassinada, va caure d'un columpio. Les cremades que portava no eren cremades, era una al·lèrgia, una espècie d'eripsela, i aquest home no té res a veure amb tot això. I avui, a dia d'avui, ha arribat als teletips fa poc, la notícia que està absolutament ensorrat i probablement l'hauran d'hospitalitzar. Per què? Pel tractament dels mitjans de comunicació que han fet sobre ell. Concretament la tele. L'agència informativa EFE va enviar als seus redactors, un redactor i un càmera, a pentinar la imatge d'aquest xicot el dia que el jutge el diu vine, que vull que declaris a veure què saps tu, i fa una declaració al jutge. Les càmeres de l'agència EFE estan allà i les serveixen a totes les cadenes de televisió. Totes les van passar. Totes. Endavant. Una nena de 3 anys de Tenerife ha mort víctima de maltractaments. Aquest matí ha passat a disposició judicial el presumpte autor de les agressions. Es tracta del company sentimental de la mare de la nena. El juez ha prorrogado la detención del presunto agresor de 25 años y actual pareja de la madre de Aitana. Antes de interrogarlo, había pedido una autopsia de urgencia que ha descartado la agresión sexual. Es el presunto asesino de la niña de 3 años que ayer murió en Tenerife. Esta tarde ha declarado ante el juez de momento solo por un delito de asesinato. De esta manera llegaba a los juzgados a primera hora de la mañana el joven Diego PV, presunto homicida de Aitana. Tiene 25 años y hoy ha pasado a disposición judicial en Tenerife, acusado de causar la muerte a una niña de 3 años. Están viendo al presunto autor material de las lesiones y quemaduras que han provocado la muerte de la pequeña Aitana de tan solo 3 años. Una vida vil e injustamente truncada, previsiblemente por ese individuo que recibía el oprobio, lo escuchábamos, de un grupo de personas. Es realmente espeluznante, es increíble que haya personas capaces de hacer algo así. Bé, aquest és el relat de com la tele ha tractat amb aquest xicot que és sa estalvi de cap culpa, de cap implicació amb un assassinat que no ha sigut assassinat, sinó que ha sigut la caiguda d'un columpio. Bé, però hi ha més. Heu sentit que hi ha constantment sempre la mateixa veu? Les imatges són de l'agència EFE, sempre són les mateixes. I sempre hi ha una veu, l'heu sentit? Una veu de senyora, que sempre és la mateixa. Sinvergüenza! Asesino! No sé què més li diu, sinvergüenza! Bé, només hi ha hagut 2 cadenes de televisió que hagin explicat el que hi ha a darrere, el que es va tallar d'aquestes imatges que ens han passat totes les teles. Les cadenes són TV3 i aquesta, Barcelona Televisió. En els informatius de TV3, TN Notícies. I en l'Infodia, Infonit i també ahir en el programa Les Notícies de les 10 del Xavier Moixí, que porta personalment el Xavier Moixí, ens han advertit d'una cosa que ens posa encara més els pèls de punta. La manipulació que hi ha hagut en el tractament del linxament d'aquesta persona. Endavant.
El jutge ha deixat en llibertat avui sense càrrecs un home acusat de maltractar una nena de 3 anys que va morir ahir a Tenerife. Sí, després de l'anàlisi forense, el jutge no hi veu cap relació. Però la seva imatge ja ha aparegut en alguns mitjans qualificant-lo directament d'assassí. I en el moment de la detenció, alguns càmeres i fotògrafs animaven els curiosos a esquidassar-lo. Fixin-s'hi. Grítele, señora, grítele. Dígale algo, señora. Bandido. Diga algo. Espérate, que no. ¿Este? Sí. ¡Anda, sinvergüenza, bandido! ¡Sinvergüenza! ¡Bandido! ¡Bandido, no te pena hacer eso a la niña! Aquest era el moment en què el jove passava a disposició judicial. Als crits d'ahir s'ha afegit algun mitjà de comunicació que avui qualificava el noi directament d'assassí. Al final tot ha resultat fals. Heu vist fins on hem arribat? Nosaltres, la pròpia professió. Gràcies a aquest tall, que va passar també a aquesta casa, i que avui el Xavier Moixí inclús em deia, no és el càmera el que li diu a aquesta senyora això que sentim, grite, diga algo, grite-le, és a dir, escridàcil, faci el favor, que així ho captarem, digui-li qualsevol cosa, bandido, assassino... Diu, no és el càmera, és el redactor que hi havia al costat del càmera, amb l'escarxof a la mà, amb el micro, que després ha entrevistat a diferent gent, és el redactor de l'agència EFE que incita a una senyora que té allà al costat que faci el favor d'escridassar-lo per donar ambient, com si fos un espectacle. Diu, crideu una mica o aplaudiu, no? En el cas contrari, però en aquest cas crideu una mica per donar una mica d'ambient, no? És terrible, A veure, hi ha dues coses clares. Des d'aquí portem 7 anys dient que alerta amb el tractament que fem de les persones presumptament implicades en qualsevol delicte o irregularitat. Són presumptes. I com a presumptes no només se'ls ha de dir presumptes, sinó que se'ls ha de tractar televisivament parlant, periodísticament parlant, com a presumptes. Amb aquest home no se l'ha tractat com a presumpte. Aquest home se l'ha condemnat ja com a assassí i ara venen els plats trencats. Ara tenim un home allà a Tenerife que no havia fet res i està ensorrat probablement ja amb tractament psiquiàtric. I d'això en som responsables nosaltres, No fem responsables els metges, que també es van equivocar amb el diagnòstic de la nena. Però som nosaltres, els periodistes, els que hem fet això. Ande, senyora, grítele algo, venga, venga. Lamentable, vergonyós, em cau la cara de vergonya. Continuem. Canvi de registre. Banda ampla. Banda ampla és aquest